Aquí va la Núria. Aparem aquí. La Núria. Així no podrà atacar. Oh, bueno. Una de vosaltres dos venen aquí, no? Per què? Perquè així la Núria podrà veure més la gent, no? Si està a l'esquena. Bueno, quan vingui que triem. Ya no era no puede comer en blog. Si vale no te puedes cuidar, sí, que callar-la. Perquè sí que és veritat que havia baixat. Silenci, nens. Veu? Els nenes callant, Sí. Rodolins de Nadal. Molt bona tarda a tothom. Avui ens tornem a trobar fent xefla i cantant cançons al voltant d'un bon berenar. Sabeu que és moda ara de fer pessebres vivents i a la classe hi ha figures per fer-ne un d'excel·lent. Donarem primer feina a la Roser Quera i a la Teresa Coll, agafadetes d'una corda perquè pugin el taló. La plata del riu i la molsa serà com el pont a la imaginació. El que compta és passar l'estona, tots plegats amb il·lusió. En cel serà Sant Josep, la Trull la Verge Maria i en Pujol el nen Jesús, no sé si el bressol cabria. En Josep Maria el rei Melcior, en Gironès el Gaspar i pintarem de negre en cabot perquè sigui el Baltasar. La Margarita, la Perxés i la Catalina van amb la Torre Cabot a adorar i li porten el nen viandes i alioli per xucar. Posarem en Salvador amb en Pinsac a pescar fins que en plenin el serró la canya hauran d'aguantar. Al riu a rentar la Carme i la Joana amb la Lluïsa i la Cabrera iran, que el nen amb tant d'alioli no fa res més que cagar. Pastorets d'un gran ramat seran en Jofre, en Miquel i en Santi eixerits, mirant si fan bullir l'olla, que tots estem de candits. Espectadors privilegiats, els de primer de català, si els agrada que aplaudeixin, si no, no van d'esquilar. Dalt la cova hi ha un estel que llueix com un llumet. És la Núria que ens controla i a tots ens pica l'ullet. El bou i la mula al pessebre tampoc hi poden faltar. El bou serà la Lina i la mula la Pilar. I ens falta el caganer, figura que fa patxoca. I fotrem a la Pili Quiroga, que és la Teresa i Cari i la Ferrusola ja al taló poden baixar, que la funció que escoltaven ara mateix s'ha acabat. A la Petita Pou i la Fina els farem passar el platet, per si algú afluixa la mosca i podem anar fent tastet. Perdoneu si la figura que us ha tocat no us agrada. El que passa és que el nom a vegades no rimava. Bones festes a tothom i feliç 2012 també. Amb una mica de sort i tornarem l'any que ve. Nadal. Com passa el temps, veritat? Semblava feia 4 dies que havien començat. Ja estem celebrant un altre any acabat. A francès, pàgines i pàgines anem traduint. Llegint i llegint els Vincent i els de Gran. Vincent! Vincent! Jo ho llegeixo en català. És l'estat al francès, jo ho faig en català. I per mi el català és Vincent. Vincent i el de Gran. I això, la Núria ens va ensenyant. I dels de català què? Com ho farem? Els pronoms febles ens costen tant. I les Cs, les S's i les Cs trencades són difícils d'aprendre, veritat, però endavant. A cada dictat menys faltes fem. Apa, nois, comencem! Va dictant i va escoltant i sent. Uf! Que difícil, que llarg. No soc jo sola, Però la Núria calla i va fent. Que calla? Aquella canyeta amb el seu llacet, de tant en tant l'agafa i senyala. Present indicatiu del verb pensar. Uf! Comença l'alumne. Me l'has de començar. Ja està bé. Heu d'empollar. Els verbs heu de saber de pe a pa. No us vull avorrir amb més sermons, que estem en diada de torrons i el que poem de rostir. I
I per mi, els canelons. Bones festes de Nadal, l'any nou ens tornarem a retrobar, que la Núria ens farà pencar tots els de francès i català. Bon Nadal a tothom. El nostre casal ja ha tingut un any amb sobresalt. A l'estiu el casal ha sigut tancat per manca de personal. I ara, a l'hivern, també pensen tancar-lo. I en Pau hi anirem a agafar gripot. El Lluís, l'home dels viatges, va fotre la mà a la caixa i se'n va emportar tota la pasta. Ha sigut un any molt discret i ens han fet veure a galet. Ja sabeu que la nostra Núria és una professora inigualable. Ens fa rotllar molt bé i després ens amenaça amb el geni. Tots sabeu que a part d'aprendre o perfeccionar un dels dos idiomes seleccionats, ho penseu bastant bé, per la sintonia i pel bon rotllo i de disciplina que la Núria ens fa cada dia. Ja sabeu que les retallades que patirem amb medicines que seran de molts bigotis, o sigui que tots tindrem d'anar a buscar els dodotis. Dodotis! No s'hi han de parar, això. Anem ara per feina. Arriba el dictat, amb molta solemnitat. La professora, amb la seva canyeta, ens amenaça tota dreta. I a l'acabar ens diu: quantes faltes teniu? Lluïsa! No hi he acabat. És molt llarg. Juanjo! 17 per cap dret. Pilar! 19 sota l'ou. Josep de Vilatenim, 24 de 4 per 4 i encara en suma. Josep Maria, encara una i encara gràcies. Maria Forressola, 28 a les 8. Maria Torrecabota, 35 a les 5. Santi, 9 cap a les 9. Josep del Far, 45, si agafo, no li una cosa, a l'AVE a les 5. Joan, 14 i esmorza. En Jan, 83 cap a les 3. Lluïsa, has acabat? Sí, 11 i 11. 22, 22, 22. Teresa, no hi he acabat, però posen 87 i aniré a veure galet. Pilar, l'altre Pilar. 37 i esmorzaré a les 7. Catalina, 18, em porto una, que són 19, quan trobo l'ou. I el David, 5 i mig, i baixo del llit. Està bé, eh? Encara no està, encara no està. No, ja suposo, si no posava... Aquí, el dit. Recordant els nostres abans passats, us diré unes Nadales ben acurades. I no passa el Nadal, no arriba a cap d'any. Home, segur. De qualitat. Hòstia, Ha suat, eh? El bon Jesuset, això van ser, la barretina escarlatina, la manteta gruixadeta, la jaqueta de panyo fi, l'armilleta de sedeta, la feixeta ben clareta, la camiseta ben tapadeta, els calçons amb 2 botons, les mitxetes ben vermelletes, les sabates tapalejades, nat i nat el bon Jesuset, nat i nat tot novell. Maintenant, nous changerons d'idiome, parce que les enfants de notre classe préférée de langue française pour personnes formées. Cette année, dans notre classe, il y avait des enfants qui ont commencé des cours en plein bons résultats, d'apprentissage et bonne chance. Après d'avoir les livres de la famille pensant et les grains, notre professeur avec sa inséparable canne
au côté, il se prend la carte au côté, on dit silence s'il vous plaît. Je crois que vous avez bien étudié le verbe dans votre maison. Oui, oui. Awa, Joachim. Oui, c'est moi. Futur simple du verbe dormir. Dit, mon Dieu, Joachim. Coucher. Il regarde le plafond, dans les toits, le sol, la rosée, devant, derrière. Et tout ensuite, écoutez une voix célestiale qui disait dormez, Joachim, dormez, parce que je ne sais pas. Et tout ensuite, Joachim disait tu dormirais, tu dormiras, tu dormiras. Très bien, a dit le professeur. Vous pouvez continuer à dormir. Et là, je suis ici. Verbe rire. J'arrive. Conditionnel présent. Elle pense et dit tout de suite. J'ai ri. Pour rire. Il rigole. Pour resserrer. La professeure a prié. Elle regarde avec une furieuse, elle disait, c'est pas grave, vous le ferez en train de faire à votre maison 2000 lignes de ce verbe qui sera en même temps et ne va maintenant passer pour la toilette à chercher la mouchette. Et la disait, Santi, Sempre jo, perquè ets sempre... ici, verbe naviguer. Naviguer. Conditionnel futur. Je naviguerai, tu navigueras, tu navigueras. Le professeur, Santi, stop. Nous sommes arrivés à Montpellier. Pues has dit el verb acollir. És el seu d'acollir. David, oui. Passé composé du verbe aller. J'ai allé, tu allas, il alla, la. Tout bien étudié, c'est pas possible. Joseph Dauphin. Impératif du verbe traîner, mouiller. Traire, trairont, trairer. Marcher, c'est impeccable. Juanjo, vous pouvez choisir les verbes cueillir, coger ou bien accueillir. Accoger. L'enfant, en regardant à la professeure, disait je préfère qu'il le dise Jean. Et pour finir cette leçon, je vous désire à tous et pour tous une bonne Noël, une bonne année. Va concert, la Caterina va concert. Concert? On? Que diu que van a casa encara. Que ràpid. Veu això? Ai, Fermer la... fes-me la porta. No, nena.